com la majoria de nacions del món, també Catalunya té la seva Diada Nacional. I la seva Diada Nacional està molt vinculada a la història. És a dir, commemorem uns esdeveniments que es van produir ara, en aquest moment, ja fa 304 anys. Catalunya és una nació que es funda o es forma a l'edat mitjana i en paral·lel a la nació identitària i cultural apareix també una nació política, és a dir, apareix un estat. Des del segle XIII, aquest estat català disposa d'un acord general que és la que pren, diguem-ne, totes les decisions en l'àmbit legislatiu i en l'àmbit fiscal. Per tant, aquest acord general, on estava representat els diferents braços del país, seria l'equivalent a un Parlament en termes actuals. Només l'acord general podia aprovar o modificar o suprimir lleis i també passava el mateix amb els impostos. Aquest estat català disposava també d'una diputació del general, que també hem anomenat Generalitat, que era la representació permanent dels braços d'aquest acord general. Aquest model polític va evolucionant al llarg dels segles moderns, sobretot en la línia del respecte a la llei. La llei sempre és superior al rei. La llei l'ha de complir tothom, inclosos el rei i els seus oficials, i també de respecte als drets individuals. I, per tant, apareixen tot un seguit de drets explicitats en àmbits tan diversos com el de l'expressió, el del moviment de les persones i, en general, diguem-ne, en altres àmbits. Aquest estat català forma part, durant l'edat moderna, del que anomenem una monarquia composta, que és la monarquia hispànica. Monarquia composta és un terme que vol explicar, que utilitzem els historiadors per explicar la idea d'un conglomerat o mosaic de nacions polítiques, d'estats, que l'únic que tenen en comú és la figura del cap de l'estat, del monarca. Per tant, diguem-ne, dins la monarquia hispànica hi havia un estat castellà, unitari, centralista, però hi havia un estat català, un estat valencià, un estat aragonès i un estat de Mallorca, cada un d'ells, diguem-ne, confederats entre ells i que mantenien, com dèiem, la seva plena sobirania. Aquest model polític va ser posat en qüestió durant la Guerra de Successió a partir de l'any 1700. S'enfrontaven, per una banda, els Habsburg, d'arrels alemanyes, i de l'altra els Borbons, que a França ja havien aplicat un model absolutista i centralitzador que, diguem-ne, per lògica havia de portar també a la desaparició d'aquesta monarquia composta i a la creació d'un estat absolut. Això explica per què catalans i també valencians, aragonesos i mallorquins van optar des del primer moment pel candidat Carles, que era el candidat alemany, contra el candidat Felip, que era el candidat francès. Com és sabut, la guerra es va saldar amb una enorme derrota de la causa que anomenem austriacista, és a dir, de la causa de Carles, i, per tant, Felip V de Borbó va poder imposar unes noves plantes, unes lleis, que acabaven amb cada un dels estats de la Corona d'Aragó i imposaven que la sobirania per fer lleis i la sobirania per fer impostos corresponien exclusivament al monarca. Per tant, es creava un nou model d'estat basat, en primer lloc, en l'ocupació militar i, en segon lloc, basat en l'absolutisme polític. Això, diguem-ne, és el que recordem l'11 de setembre, perquè el darrer combat a Barcelona, com a última ciutat que defensava les llibertats de Catalunya i dels catalans i catalanes, aquest últim combat es va produir l'11 de setembre de 1714. Va ser un combat duríssim, en el qual els defensors de Barcelona, diguem-ne, van posar les coses prou difícils com per garantir que les tropes borbòniques no poguessin entrar lliurement i saquejar la ciutat, però, evidentment, els defensors van haver d'acceptar una capitulació que, diguem-ne, els garantia la vida i la llibertat, però suposava, això sí, el domini polític ple
dels Borbons sobre la totalitat de Catalunya. Per tant, l'11 de setembre és la data de la pèrdua de les nostres llibertats. Tot al llarg del temps, tot al llarg del segle XVIII i del XIX, es va mantenir una enorme nostàlgia cap a les constitucions perdudes, alhora que la convicció que allò que s'havia creat era molt perjudicial, diguem-ne, per a les persones i per als interessos nacionals. I aquest sentiment és el que explica que a partir del segle XIX aparegui un nacionalisme contemporani que reivindica altra vegada la llibertat de Catalunya i, per tant, el fet de disposar d'una plena sobirania sobre el seu futur. Això es va concretar amb l'aparició del catalanisme polític, com deia, i és significatiu que la primera vegada que es va commemorar públicament els fets de l'11 de setembre va ser l'any 1886. Des d'aleshores, cada any, el catalanisme polític va convertir aquella data en una data de memòria, una data d'homenatge als patriotes que van defensar Barcelona, però també en una data de combat i de projecte polític. Això es va ja convertir en un fenomen realment molt potent el 1914, en ocasió del bicentenari d'aquell esdeveniment, i especialment doncs, va arribar a convertir-se en una diada oficial a partir de 1931, amb la proclamació de la República i amb la creació, per primera vegada des de 1714, d'un govern català, la Generalitat de Catalunya, que justament reprenia el nom de l'antic govern nacional català. Com és sabut, l'11 de setembre va ser durament perseguit en moltes ocasions per la monarquia i ho va ser ja de manera total i definitiva a partir de 1939 per la dictadura de Franco. Tots els símbols i imatges que referien a aquest fet van ser retirats del carrer i es va prohibir qualsevol expressió política en aquella data. Per això, a partir de la mort del Franco i de la transició democràtica, l'11 de setembre es va tornar a convertir en una diada nacional i, en aquest cas, en una diada d'esperança al voltant de l'objectiu de l'autonomia política. En tot cas, a partir del 2007, quan queda clar que les possibilitats d'obtenir un estatut d'autonomia favorable a Catalunya és impossible en el marc de l'estat espanyol, l'independentisme que creix, evidentment, utilitza i converteix l'11 de setembre en una diada clau a favor de la independència i aquest és el sentit que avui té aquesta data per als catalans i catalanes.